Qui es jutjarà la infanta Cristina pel cas Nós? Aquestes instal·lacions de l'Escola Balear de l'Administració Pública, el polígon de Sol Rossinyol de Palma, acolliran el judici més mediàtic i probablement més llarg que s'ha fet mai aquí a les Illes. Començarà dia 11 de gener a les 9:30 del matí. Bon dia. El judici pot durar mesos. Tindrà més de 360 testimonis, entre els quals hi ha Rodrigo Rato i Alberto Ruiz Gallardón. Però, finalment, no hi haurà de comparèixer el rei Felip. El tribunal ho ha rebutjat per imperatiu legal. Tot d'una, us explicarem tots els detalls de com serà el judici del cas Nós. I ha dimitit Miquel Comas, tinent de bala de l'Ajuntament de Palma. Comas renuncia també a tots els seus càrrecs dins de Som Palma per centrar-se en la seva família i preparar la seva defensa legal per una demanda civil per presumptes injúries. El Parlament aprovarà avui la derogació de la llei de símbols amb els vots de l'Esquerra i el PI. El Partit Popular anuncia que no votarà i no descarta absentar-se de la sala de plens. El grup socialista els acusa de covardia política. Un motorista de 25 anys ha mort en caure en aquest revolt per accedir al Port d'Andratx. A la carretera de Valldemossa, dos joves aconseguiren rescatar de les flames la conductora d'aquest vehicle que va tenir un accident. I al port de Ciutadella, un cotxe va caure dins l'aigua. El conductor va donar positiu en el control d'alcoholèmia. Dos cambrers d'un restaurant pròxim es llançaren a l'aigua per rescatar-lo. Agents judicials acompanyats d'agents de policia han acudit en aquest edifici de platja d'en Bossa amb un ordre de desallotjament. Dos dels ocupants es neguen a abandonar la casa. Tot d'una, hi anirem en directe. I comença la campanya de recollida de l'oliva de taula. Els productors promouen una bona collita. Després d'un estiu molt sec, les darreres plogudes han fet inflar l'oliva. El fruit per fer oli encara haurà de madurar unes setmanes més. I han començat també a col·locar els llums de Nadal a Palma. Amb una temperatura de 30 graus i un ambient pràcticament d'estius, els operaris ja fan feina en l'enllumenat dels carrers més cèntrics de ciutat. I els esports, bon dia. Rafael Nadal s'estrena en victòria al torneig de Pequín, un ATP 500 que es disputa sobre pista ràpida. El manacorí ha tingut més problemes dels previstos per superar el jugador local d'Ibu, número 230 del món. Nadal s'ha imposat per un doble 6-4 i ara cercarà els quarts de final contra el canadenc Vasek Pospisil, el número 44 del rànquing ATP. També en tenis, avui de matí s'ha presentat el Legends Cup, un torneig amb aquests jugadors professionals que tindrà lloc a Palma aquest cap de setmana. A més, el Palma Futsal pot assolir avui vespre el lideratge de la primera divisió si és capaç de superar Inter Movistar. L'actual campió de Lliga visita Som Moix en un partit avançat de la desena jornada. I rebuda de campió per a Mario Mola a l'aeroport de Sant Joan, el triatleta mallorquí s'ha proclamat de forma brillant subcampió al món de les sèries mundials.